Des de la direcció de Cures de l'ICS us animem a participar enguany a la 9a jornada de recerca que es celebrarà a Lleida el proper 16 de juny. En aquesta ocasió i des d'aquesta direcció celebrem amb il·lusió que per primera vegada es convoca el Premi a la Trajectòria de Recerca en Infermeria. Aquest premi pretén reconèixer aquells infermers i infermeres que han contribuït de forma significativa a la producció científica i a la recerca en la prestació i la gestió de cures. En el transcurs de la jornada es farà públic l'infermer o la infermera guanyadora d'aquest premi. Alhora, us animem també a inscriure-us i a enviar els vostres pòsters. Ho podeu fer a través de l'enllaç que trobareu al web de l'ICS i també a les intranets, tant corporativa com dels hospitals i dels serveis d'atenció primària. Us esperem a Lleida el proper 16 de juny.